la força de l'equip, les ganes de l'equip, la fe, creure en ells mateixos, va fer guanyar i donar-li la volta al partit. Si nosaltres estem en el mateix barco tots i anem tots a una, podem fer moltes coses, podem fer moltes coses. És que és així, és un equip que proposa molt de futbol, que juga molt bé, un equip alegre de matar i difícil, però com tots, té els mateixos punts que nosaltres, però ara a aquestes altures és anecdòtic.